La imatge de qualitat d'un discurs, sovint motiu de prestigi per a l'autor, rau en la presentació del text. Una imatge que ve determinada per les convencions que utilitzem, per quins estàndards formals seguim. Per exemple, abreviatures, sigles, símbols. Tinguem cura especial de les lletres en majúscula i en minúscula i de les paraules que ens presentin dubtes. Hem de fer servir una convenció a l'hora d'escriure. Només així resoldrem els dubtes que se'n generin. No obstant això, no n'abusem. No saturem el text. Cada element ha d'aparèixer en el moment adequat. Si no, al nostre text li faltarà unitat i qualitat. Si seguim un criteri homogeni, ens serà més fàcil arribar al receptor, comunicar-nos sense fer-nos un embolic.